Bueno, pues molt bon dia a tots i moltes gràcies per vindre a este acte, que és un acte novament cívic, és un acte de pedagogia política, d'explicar-li amb arguments i amb raons a la societat i a totes les institucions democràtiques que el Partit Socialista fa temps que està liderant la causa, la reivindicació dels ajuntaments d'esta província. Que sabem que aquí efectivament estem tots els socialistes, però que sabem que en el fons representem a totes les administracions locals dels 135 municipis de la província de Castelló, que som nosaltres els que donem la cara, que hem volgut donar el pas i estar en l'avantguàrdia del que és sens dubte una reivindicació, un sentiment no sols dels socialistes sinó del conjunt de les institucions democràtiques locals i de la ciutadania. Estem aquí per a recordar-li al senyor Fabra i al seu còmplice, el senyor Moliner, que deu molts diners als pobles de Castelló, als pobles i a les ciutats de Castelló, als municipis, a la democràcia local, que deu molts diners. I que això no és un fet burocràtic, no és un fet administratiu, no és un fet gelat, és un fet que condiciona molt negativament la vida i la qualitat de vida de milers i milers de ciutadans i ciutadanes, de veïns i de veïnes. Condiciona serveis públics, condiciona els drets, malbarata recursos, perquè s'han malbaratat molts recursos i no arriben al seu destí, que són els ajuntaments, que han tingut que donar la cara per a salvar i intentar preservar els elements bàsics de l'estat del benestar en la nostra província, perquè els ajuntaments han donat un exemple històric en aquesta època d'austeritat i de bona gestió. Per tot això estem aquí per a recordar-li al senyor Moliner, que teòricament és alcalde d'alcaldes i teòricament té una veu important, representativa, per tal d'elevar-la, fer-la valer, no claudicar, no rendir-se i estar a l'alçada de les circumstàncies, interpretar molt bé el que ens està passant i demanar-li efectivament al senyor Fabra i a la Generalitat que pague el que ens deu. Fa poc que en esta Diputació Provincial, en este Palau, el Partit Popular va voler fer un nou acte d'exaltació de la seva gestió. Era la cèlebre cimera d'alcaldes, idea per cert del Partit Socialista, la idea i la importància deformada per ells, però la nostra idea inicial, la de que la Diputació pugui convocar d'una manera regular, periòdica i leal un foro, una convenció d'alcaldes per tal d'escoltar la veritat de la vida dels ajuntaments i que això condicione també les polítiques que es fan des d'aquí. Socialistes, els alcaldes socialistes vam arribar puntuals, amb els deures fets, i vam presentar 135, tants com pobles hi ha en la província de Castelló, còpies dels exemplars de les quatre propostes estratègiques de resolució que entenem deuen ocupar i preocupar la vida d'este palau. Este palau viu engolfat, viu mirant cap a un altre costat, té una actitud servil i dòcil amb els poderosos i extorsionadora i quasi mafiosa en els dèbils, en els xicotets. Ahí està el tema, per exemple, de la correguda de bous, de la beneficència i tot allò que ens ompli de vergonya i que rebaixa sobremanera el prestigi i la reputació de la política del PP. I nosaltres vàrem dir, lo important és l'empleo, lo important és fer front a la llei, a la nova llei de reforma a l'administració local, perquè es carrega l'autonomia, la dignitat, les competències i el que és la identitat de la democràcia local en este territori. 3, la reivindicació del deute, quasi 200 milions d'euros que estrangulen i asfixien la vida dels pobles, que és la vida dels ciutadans. Insistim en que no és una qüestió burocràtica de deute gelat, i això fa mal a serveis públics i a l'arquitectura dels drets que els ajuntaments han anat construint durant 35 anys de democràcia. I per últim, li proposàvem un model alternatiu de funcionament de la Diputació, perquè mentre duren les diputacions, mentre duren, han de tindre un sentit municipal municipalista més transparent i més volcat al que els pobles i els ajuntaments reclamen en defensa dels seus veïns. Per tant, sapigueu tots i acabe que socialistes tenim alternativa, tenim capacitat de denúncia, la fem valer allà on tenim representació i reivindicar una vegada més la força, la tremenda força, la punta de llança que són els nostres alcaldes i alcaldesses en la defensa de la dignitat de tota la província de Castelló. Moltíssimes gràcies.